Doncs mira, el que fem, que de fet ara ho farem d'ací una estoneta, treballem molt en el medi que tenim més proper nostre. Un exemple molt clar és que avui, per exemple, eixirem a renovar tota la cartelleria que tenim de les plantes i arbres que tenim al museu. És a dir, nosaltres hem fet com una catalogació de totes les espècies que tenim ací al col·le, les hem buscat i hem posat el nom tant en valencià en castellà i el més curiós és que també ho posem en llatí, que és el nom científic. I després fem com una espècie d'aventura, que és que fem unes carteles i amb els noms d'aquestes espècies els xiquets han de saber trobar-les i renovar-les per les antigues que ja estan un poc deteriorades i posar el nom nou. Amb aquesta manera treballem la botànica un poc de manera més divertida i sobretot vivencial, no? Perquè no només és veure el nom, sinó que la toquen, la oloren i la veuen en directe. Una de les coses que més agrada als xiquets també és el tema de la restauració. Quan els agafen els companys del museu i companyes, que són especialistes en el tractament de les peces que ens donen, i als xiquets els encanta trencar la rutina de classe, eixir fora i agafar una peça que és molt antiga, que té molta història, i començar a estudiar-la, conèixer-la i tornar-li a donar aquesta segona vida que li dona el museu a totes les peces que ens arriben, no? Que en comptes d'estar guardades en un magatzem, arriben així per a que tota la ciutat les puga disfrutar. A veure, jo crec que l'alumnat d'ací, el que el fa especial és que es donem molta autonomia i molta llibertat a l'hora de fer les coses. Un exemple molt clar és que fa unes setmanes s'ha inaugurat una nova exposició ací al museu i aquesta exposició ha sigut comissionada, és a dir, que ha sigut muntada totalment per xiquets, que és una feina que seria d'adults, no? D'un comissari d'un museu. Doncs aquesta feina els nostres xiquets l'han fet ells mateixa. Coses tan especials com preparar la taula on van a dinar, cuidar de l'hort que després arreplegaran els fruits que després menjaran. Tota la sèrie de càrrecs que tenim que fan que el col·legi funcione, fa que els xiquets se senten importants i siguin més responsables, i això se nota com a ciutadans a l'hora de que vagin creixent. Així el que se busca és un desenvolupament integral de la persona, no? Evidentment les mates, la llengua són fonamentals, però quines coses més podem afegir per a crear una persona integral, no? Que no només sàpiga defensar-se en les seues matèries de coneixement, sinó en les seues coses diàries.